l'objectiu principal és ensenyar als nostres xiquets, als nostres majors, perquè en definitiva el que es tractava de fer una experiència molt participativa, ensenyar, com dia, de quines són les conseqüències de les actituds de consum. Sempre que consumim, i en aquestes dates consumim desmesuradament, hem de saber quines conseqüències té. I per això, i ensenyant als xiquets també a reciclar, reutilitzar, principalment hem fet este arbre, que és un disseny exclusiu, amb productes tots reciclats i reutilitzats, per a fer tallers i educar i formar els nostres ciutadans des dels més menuts als més majors. Molt bé, la veritat és que el fi de festa, que avui ha sigut genial, perquè portem més d'un mes treballant, preparant l'arbre, s'han implicat més de 900 habitants en la preparació de tota l'ornamentació de l'arbre, i la veritat és que està sent un èxit, perquè tant els xiquets de les escoles, com de l'escoleta, com de l'institut, estan venint a la plaça, i les dones majors, de les ames de casa, de l'associació Llum, de l'escola d'adults que han participat, la veritat és que estan molt emocionades de veure que tot el treball que fa més d'un mes que estan fent, ara està penjat en l'arbre. És una iniciativa genial, la veritat és que quan vam començar a parlar de portar-ho a terme ens va agradar molt la idea, perquè el Nadal, a banda de tot el que representa, és una època molt consumista, moltes vegades gastem molts diners en coses innecessàries, molt de menjar, molt de regal, molta cosa, i la veritat és que reciclar el que tens en casa, que és el que s'ha fet així, agarrar les coses que vas a tirar al fem i utilitzar-les per adornar l'arbre, que és del poble, que és de tots, la veritat és que és una iniciativa molt bona, i ajudem a col·laborar a tot el que és el tema del reciclatge, clar. La vídeo. M'hi ha gustat. Escolta, molt bé. Bueno, les fem l'aplauso del gato, que està de ganes, Dos. I ara li l'anem a donar. L'associació va ser el centre de dia Juan Bautista Montpó Albinyana. Un montonet d'aixòs adornos col·locats en l'arbre. Ha sigut una cosa molt positiva per a ells, perquè han estat tots els grups, han passat tots els grups, excepte els de batxillerat, per els tallers que han fet, que han anat fent, i com que han fet adornos diferents cada grup, han vist diferents maneres de reciclar materials. Ens ha ajudat, en certa manera, a valorar el que és el reciclatge, que ells tots els dies utilitzen molt de material que és possiblement reciclable, i s'han ensenyat d'alguna manera a reciclar això i donar-li un ús també dins de les cases per a tots els dies.